el Vallès Educa, tindrem un programa molt especial, ja que ens vam sumar a la festa de Carnestoltes de dos ciutats del Vallès. Passarem el dijous gras a la ciutat de Terrassa amb 8 escoles que van gaudir d'un matí ple de tallers i activitats a la plaça Nova. Abans de fer la rua, passarem per Sabadell per conèixer el projecte Nexe que potencia l'IES Pau Vila conjuntament amb les 3 escoles de primària adscrites al centre. I per acabar aquesta setmana tan especial a les escoles, anirem a Badia del Vallès, on prepararem les disfresses a l'escola La Jota i farem rua amb tots els centres educatius de la ciutat. Comencem! Avui aquí doncs, estem celebrant la festa del Dijous Gras. És la primera activitat, amb l'activitat amb la que inaugurem el Carnestoltes a Terrassa. Aquesta és una activitat que està organitzada per Mascarada, però des de sempre, doncs, des del Servei d'Educació, doncs, hem volgut donar suport perquè pensem que és una acció lúdica, festiva, però que també té el caire cultural de poder doncs, potenciar des dels centres educatius el que és el coneixement de totes les festes populars, no? La setmana de Carnestoltes fa viure uns dies diferents per totes les escoles. Tallers i disfresses trenquen amb la tònica habitual dels centres educatius. 8 escoles a Terrassa s'han apropat a la plaça Nova a celebrar aquest dia amb una festa que complementa les activitats fetes a les classes amb diferents tallers a l'aire lliure. Aquesta festa de Dijous Gras el que pretén ser un complement, no, de les accions que ja es fan a l'escola. Moltes ja ho celebren, amb activitats en el seu centre, en el seu pati, a la tarda faran la truita, però per aquells doncs, que busquen doncs, tenir una sortida que estigui doncs, organitzada, doncs pensem que aquesta és una bona opció. Home, als nens se'ls agrada molt, s'ho passen molt bé. Moltes escoles d'aquestes, dels que venen, organitzen ja la Setmana Boja, algunes altres no poden fer tantes activitats a l'escola i els nens els encanta venir aquí a la plaça, s'ho passen molt bé fent els tallers. Ja veieu que la majoria de nens van pintats, disfressats, i la veritat és que la reacció és molt bona, s'ho passen bé. Han començat a 2:15 a 10 del matí, amb diferents tallers, tots al voltant del que seria, clar, el Carnestoltes, el maquillatge, el vestuari, la disfressa. També ens han acompanyat alumnes de l'escola Vilamanyà, que són els que fan el que és el maquillatge. I llavors doncs, hi ha activitats més puntuals adreçades a edats més concretes. Està fred. Una miqueta, oi que sí? Durant tot el matí, els alumnes de les 8 escoles participants han pogut gaudir de diferents tallers. Els nens i nenes s'han disfressat, han fet collarets, han preparat màscares i moltes més activitats. Molts d'ells també s'han pogut maquillar i pintar la cara gràcies a la participació de l'escola Vilamanyà, que aprofita aquesta festa amb motius educatius. Una escola de cicles formatius, d'estètica, caracterització i imatge personal, i venim cada any i fem el taller de maquillatge. Llavors les nenes venen aquí, fan pràctiques i aprofiten, no?, per tenir el primer contacte, sobretot amb nens, i saber una miqueta com va tot el tema de tractar amb nens, que costa, no?, sobretot aquí que venen tots de cop i queden com una mica així atabalats, però bueno, responen bé i els hi agrada molt. El del rei Lleó i la de la princeseta. Vale. Mireu. Sí, la meva mama és més forta i més guapa. Oh, com t'atreveixes, petit esquí! Ja ho veuràs! Una de les activitats amb més èxit d'aquesta festa és el contacontes. Enguany aquest taller l'ha desenvolupat la Sara Fuentes. Els participants més petits van gaudir tot el matí de les seves històries i van viure moments especials a la plaça Nova de Terrassa. Sí, podria ser un eriçó o els rajos del sol. Oh, o les potes d'un aranya, o els colls d'una girafa. Però el que és segur és que és l'última pàgina, i mireu què passa. Quan tenco el llibre, aquestes línies s'amaguen, s'ajunten, es pleguen, i així arribem a aquella frase que diu
Quin llibre, mirat, aquest llibre ja s'ha acabat! A més dels tallers i activitats, sempre s'ha de reservar un moment per agafar forces i fer l'àpat tradicional del dijous gras, l'entrepà de truita. Aquest tipus d'activitats també aporten o reforcen nous aprenentatges als nens. Primer de tot, ajuden a explicar als més petits quines són les nostres tradicions. Els nens i nenes cada any esperen amb il·lusió aquestes dates de festa i de disfressa. A més, al ser una activitat conjunta i amb la participació de tantes escoles, els alumnes que acudeixen a la plaça Nova han de saber esperar, compartir i passar-s'ho bé tots junts. Realment és important que els nens puguin sortir de l'escola, aprenguin les tradicions que tenim aquí, entenguin què és el dijous gras, que aquí hi ha una part que es fa molt juntament amb el PAMEN, amb l'Ajuntament, que organitza des de les escoles i tota la feina que es fa prèvia a les escoles per introduir això i que realment pugui ser una cosa que aprenguin. Estan integrades diferents tipus d'escoles, hi ha escoles d'adults, hi ha escoles de diferents parts de la ciutat, diferents àmbits, tots s'integren, tots estan junts barrejats fent els tallers. Seguir el torn d'espera, col·laborar, si a algú li falta, veies molt l'ajuda entre els nens, de que passa'm això, ajuda'm a posar l'altre, veies molt el companyerisme entre els nens. Aprenen molt això. Finalment, la festa acaba amb un petit festival de música, on alumnes i professors s'ho passen d'allò més bé abans de retornar a les escoles. Tot preparat per un gran carnestoltes. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu! I Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. A I Sabadell volem sumar. Inclou-te. Segueix a I Sabadell. Abans de continuar amb la festa del Carnestoltes i anar cap a Badia del Vallès, fem una aturada a l'IESPAU Vila de Sabadell per conèixer el projecte Nexa. Aquest projecte el realitzen els alumnes de quart d'ESO juntament amb les tres escoles que estan adscrites al centre, que són el Joanot Elisanda, el Miquel Martí i Pol i el Teresa Claramunt. Els alumnes del Pau Vila han estat una setmana a aquestes escoles ajudant els mestres de primària i convivint amb els seus alumnes. El projecte Nexa va sortir de la coordinació que fem amb el Pau Vila. Ja fa bastants anys que les tres escoles que estem adscrites al Pau Vila, que són el Joanot, Miquel Martí Pol i nosaltres, i el Teresa Claramunt, doncs fem unes reunions de coordinació. Arrel d'aquí parlem de diferents temes, no? I una proposta que ens van fer els mestres del Pau Vila va ser que en aquesta setmana, que acostuma a ser sempre la primera o segona setmana del mes de febrer, mentre els alumnes de quart d'ESO van a esquiar, hi ha una quantitat d'alumnes doncs, que no hi poden anar per diferents motius.
Aleshores, era una manera que aquests alumnes fessin alguna cosa que amb ells doncs, també els agradés i se sentissin bé, se sentissin útils. No? El que fan és ajudar els alumnes de primària doncs, a les tasques del dia a dia, a les tasques escolars. Pot ser des de fer una comprensió lectora fins a unes explicacions de matemàtiques o bé alguna classe d'anglès, sempre com a reforç i suport de la tutora de primària o tutor. Vaig explicar als nens i les nenes a la classe que vindria una noia gran que està a l'institut i que vindria a aprendre coses i ajudar-nos, no? I que l'havíem de rebre doncs, com si fos una persona, una mestra com nosaltres. I bé, van estar molt expectatius a veure què passava. No? El projecte Nexa posa en contacte alumnes de secundària amb els de primària. Durant aquesta setmana, el vincle que es crea entre ells és molt fort. Els nens i nenes petits consideren la figura de l'alumne de secundària com un referent. Per la seva banda, els nois de secundària tornen a tenir un contacte amb la primària que havien deixat enrere. Bueno, la perspectiva des de dintre és que els nens, per molt que els hi expliquis, que vindrà algú de fora, del Pau Vila, que estan molt al costat, doncs ells s'esveren. A més que ha vingut aquesta, o la noia que ens ha vingut, que és molt carinyosa, llavors, bueno, primers dies havies d'anar dient a veure que ens ve a ajudar, no? I bueno, s'ha creat un vincle molt afectiu. Igualment, el vincle que tenen els nens amb els propis ajudants, diguem-ne, és un vincle afectiu molt gran, perquè els nens, bueno, viuen com una cosa molt... Bueno, els agrada molt que vingui aquí un exalumne o l'alumne del Pau Vila, que sigui més gran que ells, i que realment puguin estar amb la seva classe i ajudar-los en el que sigui. Són els primers que s'hi abracen, s'hi posen amb ells de seguida, el vincle és molt gran. La creació d'aquests vincles amb els nens també ve acompanyada de tota una sèrie d'aprenentatges que extreuen els alumnes de secundària. L'ajuda als professors en el seu dia a dia fa que aquests nous coneixements difícilment es puguin assolir sense l'existència del projecte Nexa, sobretot en valors i cooperació gràcies a l'aprenentatge servei que es realitza. Aprenentatge de servei, com diu la paraula, és per una banda tenir molt en compte el teu entorn social i tota la seva necessitat i per altra aprofitar el teu potencial per aquest fi social. Fins ara doncs, els alumnes han ajudat amb tasques de suport als mestres de les escoles, amb les diferents feines que tenen, doncs, de lectoescriptura, de preparació de materials, d'activitats, festes extraescolars que en fan. En fi, doncs es tracta una mica de que vegin doncs, com funciona una escola, que vegin que es posin en una posició de responsabilitat i que doncs, sigui per ells una experiència profitosa en aquest sentit. Per l'alumne que ve del Pau Vila, en aquest cas la Caula, jo penso que és una experiència d'empatia, de posar-se en el lloc dels adults que estem amb els nens, per una banda, no? Que entén quin és el paper que fem nosaltres amb els alumnes. Doncs sincerament va ser una experiència realment molt bona i molt enriquidora, ja que quan estàs a l'ESO, doncs com que t'oblides una miqueta del paper del professor i el veus més com un rival, per dir una manera, al qui li has de guanyar per treure la nota. I llavors, doncs, a l'estar allà amb els nens i haver de posar-te tu en el paper d'ensenyar-li, et fa veure d'una altra manera tota la classe. Llavors, el dia següent, quan tornes ja al teu col·le a fer la primera classe, ho veus tot diferent. Per la seva banda, els alumnes de primària participants en el projecte Nexa també viuen aquesta setmana d'una manera diferent. L'arribada dels nois i noies del Pau Vila és una novetat que els obre moltes possibilitats de relacionar-se d'una forma diferent amb els alumnes més grans. Per ells, per una banda, és una novetat, no? I qualsevol novetat és un estímul i una motivació. També és un vincle que fan amb un nen més gran, no? I les relacions, d'alguna manera, que són diferents de les que tenen amb els companys, no? Jo els hi vaig dir que havien de respectar-la com si fos jo, però a la vegada, clar, la relació no és la mateixa, perquè la Caula tampoc és tan gran, no? Vull dir que hi ha aquests vincles afectius, també, entre companyerisme i... que es treballa tot aquest respecte, també, no? Que és molt interessant. El projecte Nexa converteix les escoles participants en un espai de trobada i fa que els alumnes gaudeixin d'una setmana diferent i motivadora.
I a més de tota l'educació en valors i de servei que aprenen els alumnes de secundària, ajuda molt a la seva autoestima en una edat on és molt important reforçar-la. Sentir-se útils, no? Perquè són capaços d'ajudar els altres. Sobretot funciona en alumnes que no són tan escolars, no? Que potser estan acostumats doncs, a que els continguts els hi costi més, però en canvi, quan hi van allà, doncs, la seva autoestima puja immediatament. Per què? Perquè se n'adonen doncs, que saben molt més del que es pensen. Jo penso que és molt important tot el treball que sense voler està fent de l'autoestima, no? Perquè d'alguna manera ella pren un paper molt important en el grup. Com a adult, no? com a persona una mica més gran, no? I això també reforça molt a nivell d'autoestima i sobretot a nivell emocional també, no? I és la seva autoestima, no? Com ells se senten realment que serveixen per fer alguna cosa. Perquè a vegades hi ha alumnes que tenen com un sentiment de que jo no serveixo per res, doncs no, tothom serveix per alguna cosa. I a més són de molta ajuda. El darrer dia d'estada dels alumnes de secundària a les escoles es fa una reunió on els participants exposen les seves experiències. És un punt de trobada i reflexió del que han après i de com han viscut aquesta setmana tan especial. Finalment, els docents destaquen, per sobre de tot, l'evolució dels alumnes participants en només 5 dies. La timidesa i certa tensió és l'actitud predominant dels estudiants de secundària a les escoles. Però ben aviat agafen confiança i s'han donat casos que alguns estudiants d'ESO han volgut encarar els seus estudis cap a semestres. Després, durant la setmana, efectivament, doncs van prenent consciència del que és la seva responsabilitat, es van posant doncs, a la situació, en les necessitats que hi ha a l'escola, i al final de la setmana doncs, es veu una evolució, es veu l'evolució, que prenen més iniciativa i doncs, efectivament assumeixen el que és aquest rol de responsable i aquest rol més d'ajudar doncs, que les coses funcionin bé. El que vaig dir el primer dia, que volia viure el que és ser profe a la mateixa escola que havia estat jo, sí, ho he pogut experimentar, la veritat és que sí. I també a la classe que anava jo hi havia molts nens que coneixia, saps? I el primer dia, Georgina, Georgina, no sé què, i els he agafat més carinyo encara, saps? I... No, ha estat molt bé, la veritat. M'ha agradat molt. Són molt magos tots i també m'ha canviat la idea de ser professor, que està que treballa molt. Sí. Tenc que estar molt aviat al col·le o institut. I sí, en general m'ha agradat molt. I sí, podia ser una altra setmana més, però una altra setmana més. En 5 dies, perquè això passa el dilluns, el divendres quan ens trobem, i a vegades no cal esperar el divendres, perquè ja veus que l'endemà aquell alumne amb aquella cara tan seriosa, l'endemà t'entra i diu un bon dia amb un somriure que li va d'orella a orella. Dius, aquí ha canviat alguna cosa ja. Aquesta criatura no ve de la mateixa manera que venia ahir, no? Doncs això és el que realment és important. I com a l'últim dia t'expliquen, et diuen, aquelles cares ja no tenen res a veure. Si tu mires la cara del dilluns a la cara del divendres, en 5 dies, com han canviat, no? Això és el que realment a mi m'emociona i em fa creure en aquest projecte. Perquè tots et diuen, ah, t'estimem, no te'n vagis, ara mateix els havia deixat plorant uns quants. I, bueno, que m'agradaria molt poder ser profe de gran, perquè jo volia fer dret, però ara que m'ho estic pensant és molt difícil i preferiria ser profe. Sembla molt emocionant i molt interessant que els alumnes que hagin vingut aquí de l'institut es plantegin com a una possibilitat que el seu futur i la seva carrera pugui tenir relació amb l'educació, no? Perquè d'alguna manera vol dir que la feina que hem fet aquí els mestres i ells els ha arribat, no? Jo penso que els ha arribat al cor. En el cas de la Caula, jo penso que li ha arribat al cor. En aquest últim reportatge del Vallès Educa passarem per Badia del Vallès a celebrar el Carnestoltes amb totes les escoles. Però abans de començar la rua, ens apropem a l'escola La Jota perquè la seva directora, Àngels Ezquerro, ens expliqui com s'aprofiten les ensenyances de tot el curs per fer les disfresses.
triem un tema que desenvolupem al llarg del curs. Comencem el primer trimestre, a la part més forta la treballem al segon trimestre i després, si queden alguns aspectes per acabar de treballar, al tercer trimestre. I aleshores intentem encabir-ho tot. Aleshores, en comptes de fer una disfressa de qualsevol tema, intentem lligar el tema de la disfressa amb el tema del monogràfic, que aquest any anem d'invents i inventors, perquè volem començar a treballar també més aspectes de ciència a l'escola, i aleshores vam pensar que era una manera lúdica i a la vegada seriosa, té les dues vessants, de treball més de coneixements, d'invents, d'inventors, i la part lúdica de la rua. El primer que es fa al matí a totes les escoles és preparar-se per sortir a la rua. Els cicles educatius de l'escola La Jota trien quina serà la seva disfressa seguint els paràmetres marcats pel projecte anual. En l'elecció participen tots els alumnes juntament amb els professors que els van guiant i organitzen tallers per preparar-les abans que arribi el mes de febrer. L'objectiu és aprendre de forma lúdica i il·lusionar-se de cara al dia de la rua. Dels petits anàvem de caramels, invents, nosaltres de científics, tot relacionat doncs, això amb els invents i lligar-ho tot al final amb el monogràfic. Nosaltres al cicle superior vam triar els invents del futur i vam pensar a veure quina disfressa podíem fer. Vam decidir entre els mestres que potser la més fàcil i més vistosa seria de robot. Ui, els nanos ho viuen amb molta il·lusió. Ells tot el que és festa, coses diferents, s'emocionen molt amb tot. Per ells tot és nou, a més aprenem cançons noves. Fem feines concretes, hem fet màscares... Clar, entre els tallers que hem fet, les cançons, els contes, cada vegada que celebrem alguna cosa, doncs introduïm coses noves i ho viuen amb molta il·lusió. Un dels trets fonamentals del Carnestoltes a Badia del Vallès és a l'hora de sortir a la rua. Les cinc escoles s'ajunten al carrer i se'ls hi sumen altres centres educatius de la ciutat, com escoles bressol o alumnes de l'institut. D'aquesta manera, la rua s'obre al poble i es converteix en una festa per a tota la comunitat educativa i amb molta participació. Fer el passeig amb, doncs, bueno, amb les escoles de Badia, les guarderies, algun centre més, i, bueno, i marquen el recorregut, marquen l'ordre i nosaltres sortim. I a més és maco perquè el recorregut permet... Hi ha carrers que són d'anada i tornada i llavors et vas creuant amb les altres escoles, així tots es poden veure. Badia és molt petit i llavors doncs, els nens no passa com en altres llocs, són d'aquella escola i prou. Aquí els coincideixen al futbol, coincideixen al parc jugant i són amics, els d'una escola són amics amb els altres i es van saludant. És un dia molt maco, la gent ho viu molt. Fa més festa, és més fàcil organitzar-ho. A les famílies que tenen a lo millor un cosí en una altra escola o això, doncs els hi va molt bé perquè veuen a tothom i és la festa ja del poble. I són les escoles, però és una festa del poble. Ja heu vist que hi ha moltíssima gent al voltant. I tothom es veu i saluda els amics i els veïns i el cosí. I després, per exemple, aquest any que hem tingut el grup de batucada d'un dels instituts per amenitzar i veuen el germà gran. És, ja et dic, és una festa així, té molt, molt caliu. Les setmanes anteriors a la festa del Carnestoltes es converteix en tot un repte per a les escoles. A la feina ja habitual dels aprenentatges se'ls hi suma la preparació. Una feina extra pels professors que encara anen amb il·lusió i que compta amb l'ajuda de les famílies.
gent és molt participativa, els pares i les mares s'impliquen molt, sobretot a l'hora de fer disfresses, ens ajuden, perquè és una cosa, una festa que agrada molt. A més, el dia acompanyat, que altres anys passava pitjor temps, i en general és una cosa que funciona, que agrada i que bueno, implica temps, feina, però que sempre surt bé, com avui. És una feinada, perquè sí que requereix pues, estar bastantes hores, però nosaltres estem molt implicats, tant avui com ahir amb el Dijous Gras, però avui, el dia de la Rua, pues, tots els mestres disfressats, iguals que els nens, i amb moltes ganes. La veritat és que si els nens no tinguessin ganes, els pares no tinguessin ganes i nosaltres tampoc, seria una festa que es perdria. I si no s'ha perdut és perquè tothom està molt il·lusionat, treballa i el resultat es veu i estem molt contents. És curiós perquè és un tema de que als alumnes els encanta, però les famílies ho disfruten d'una manera excepcional. Tant és així que tenim voluntaris, bueno, voluntàries acostumen a ser mares, per ajudar-nos a fer les disfresses, per venir, no sé si a la Rua haureu vist, que moltes mares, sobretot dels petits, els agrada disfressar-se, venen al costat, ajuden. Ara, per exemple, estan fent, faran activitats, en algunes classes n'hi ha mares que s'han oferit, doncs va, que us faig un cop de mà. Intentem també tenir molta relació amb les famílies i ja dic que és una festa molt, molt viscuda cada dia. A l'acabar la Rua, les escoles tornen cada una als seus centres per realitzar diferents tallers. D'aquesta manera s'acaba un divendres diferent, lúdic però al mateix temps amb un rerefons educatiu. Segur que tots els nens i nenes de Badia del Vallès han passat un matí inoblidable. Nosaltres també. Amb aquest últim reportatge ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius a la nostra comarca, aquí, al Canal Terrassa Vallès.